Jaume Dolçà, el cap de llista del PDeCAT a les comarques gironines, ha visitat aquest matí la platja del centre de l'Escala i també el Museu d'Empúries. Alcalde de Lloret de Mar, diputat provincial i director del Patronat Municipal de Turisme de Blanes confessa que és un honor encapçalar una candidatura com aquesta. És un repte, és un molt alt honor encapçalar una trajectòria política d'un partit que fa més de 30 anys que governa, o en aquest cas durant molts anys ha governat aquest país, i per tant és una alta responsabilitat i l'afrontem amb totes les millors opcions de tenir una bona representació. Dolçà no tenia cap motiu per desvincular-se del PDeCAT, és allà on volia ser. Doncs sí, de fet, no és que m'hagi decantat, m'he quedat allà on era, amb un principi de coherència, no tenia cap motiu per haver de marxar, no vull renunciar als nostres principis ideològics, que són molt importants, a defensar a tota una part de la ciutadania que cal que sigui defensada, i per tant, sense cap mena de menysteniment pels meus excompanys, molts d'ells dels quals aprecio, estic allà on vull ser-hi. El cap de llista explica quins seran els eixos vertebradors del projecte. Home, han de votar el PDeCAT perquè tenim una gran candidata, perquè defensem un model productiu, perquè defensarem el turisme, defensarem una millor connexió, en aquest cas de l'Escala, amb la resta de capitals, en aquest cas la capital que és Girona i la capital de l'Empordà, perquè creiem que aquest model productiu ha de ser defensat, perquè estem en un moment en què no renunciem en cap cas a la independència del nostre país, però que ens cal gestionar aquest entretant. I per tant, entenent tot això, creiem que l'oferta més lògica, més coherent i que defensarà més l'interès d'aquelles persones que aixequen cada dia la persiana i que treballen molt fort perquè el seu municipi i perquè les comarques gironines siguin pròsperes, el PDeCAT és la millor opció. Ha donat suport a la candidatura Vishal Shahani, regidor de Junts per Catalunya a l'Escala. És un honor rebre el candidat de Girona pel PDeCAT, aquí a l'Escala. Hem pogut traslladar el que volem, els reptes que volem per l'Escala, els reptes que té l'Escala pel futur, sobretot, amb mancances de comunicació viàries, mancances de comunicació amb noves tecnologies i sobretot el model econòmic que volem. Sobretot, jo crec que PDeCAT defensa molt bé el que és el teixit empresarial català i creiem que és una bona aposta per les comarques gironines. La militància va escollir Dolçà amb un 91% dels vots.